estem en un nou capítol de reconèixer els teus arxius. En aquest cas hem vingut a la ciutat de València per veure l'arxiu històric de la Universitat de València. La seva cap, Irene Manclús Cunyat, ens farà un recorregut pels seus dipòsits i ens ensenyarà els seus fons documentals. La Universitat de València té dos àmbits d'arxiu, l'arxiu històric és on ens trobem avui i l'arxiu intermedi que es troba al campus de Tarongers. En l'arxiu històric està organitzat en tres espais, l'espai de depòsit, la sala d'investigadors i l'espai de direcció i administració. En els espais de depòsit, des de fa ja molt de temps, fem conservació preventiva. Controlem la temperatura i la humitat i que a més controlem la possibilitat de que hi hagi, a través d'una sèrie de trampes, que hi hagi insectes bibliòfags. Respecte als fons que conservem la gestió de la Universitat de València. Ja sabeu que la Universitat de València es crea el 1499, però nosaltres comencem a tindre documents des de 1562. Els anteriors es troben a l'Arxiu Municipal de València perquè el secretari de la Universitat de València i el secretari del Consell de la Ciutat eren la mateixa persona. I tenim tots els documents de la gestió de lo que seria l'àmbit de rectorat actualment, del rector i el rectorat, i després l'àmbit de la gestió de les diferents facultats. Les facultats que inicien la Universitat de València són Medicina, Dret, Filosofia i Teologia. La segona part de l'arxiu, i també és molt important, són les donacions. Tenim una donació inicial que es fa al 1866, procedent d'un bibliotecari segon que li diem Vicent Hernández Mañez. Aquesta donació conserva una part del Tribunal de la Inquisició de València. L'altra part està a l'Arxiu Històric Nacional. Este és el llibre més antic de gestió de la Universitat de València, és un llibre de col·lació de graus de la Facultat de Teologia. La Facultat de Teologia al segle XIX la van suprimir, però nosaltres durant més de 3 segles la vam tindre. Acaba en 1762, es va restaurar, i així el que es tractava era que els priors anaven anotant els diferents graus que anaven donant. Està en castellà, en valencià i en llatí. És un llibre molt administratiu, enquadernat en pergamí, i els fulls en paper i enquadernació en pergamí. Cada any havia un prior que anava anotant els diferents actes de grau que anaven fent els professors, els examinadors. Per exemple, aquesta part és el batxiller. A 23 de gener farem batxiller al reverend Joan Gramaje, de la Font de la Figuera. Presidir los senyors doctors Zumbiela, argumentarem en los senyors doctors Burgos, Tarazona, Monsó. Tocarà-lo presidir al primer batxiller, al senyor doctor Mijavila. Primera caixa dels expedients acadèmics que tenim. En aquest cas, quasi tots són expedients acadèmics de finals del XIX i principis del XX de la Facultat de Dret. Demostren que és el tràmit que demostra que els estudiants han acabat i han demanat el seu títol. En alguns casos està l'examen que va fer per a la seva llicenciatura, les seves notes de tota la carrera i els diferents tràmits administratius que es necessiten per a demanar el títol. Tenim molts expedients acadèmics, molts, perquè la Universitat de València ha sigut l'única universitat de tot el districte universitari fins als anys 50 o 60 del segle XX. Al principi eren uns expedients molt curts, com veieu, quasi en una pàgina es muntava tot l'expedient acadèmic i després van complicant-se els tràmits administratius i van demanant-se tota una sèrie d'informació que s'adjunta a l'expedient i és quan el rector dona peu a que aquest títol aparega.
us presento una part dels pergamins que tenim de la donació de Carme Fortuny de Ruesta i Salas. Es tracta de documentació de la família d'Escardona, de la rama valenciana d'Escardona. I en aquest cas tenim 100 i pico de pergamins que ens donen molta notícia de tota la saga familiar, de les compres, les vendes de terres, de lo que cobraven, dels testaments, de la seva genealogia. Entre les donacions que ja tenim un bon elenc i que ho podeu veure en la nostra pàgina web està la donació d'un metge que li diuen Català Paià, del sanatori de Fontilles durant molt de temps. Com veieu, són fotos de la seva vida, així està quan va fer la comunió, i fotos també dels malalts i dels amics, d'excursions a la Font Roja, de la zona d'Alcoi. Però l'interessant d'aquestes postals és que darrere hi ha un escrit que ara en aquests moments estem transcrivint. Després d'aquest magnífic recorregut que ens ha fet Irene per el seu arxiu, us donem les gràcies i esperem veure-vos en el pròxim Reconeix els teus arxius.